L'Ajuntament t'informa. Sempre em trobo ple el contenidor de davant de casa i acumulo diaris de quan valien 75 pessetes. Òscar, això té solució. Per gestionar incidències com aquesta, l'Ajuntament té a disposició dels ciutadans l'Iris. Ah, i és guapa, aquesta Iris? No, l'Iris no és cap noia. És el sistema que resol i respon les incidències i reclamacions dels barcelonins. No podia ser cap noia si em fa cas a mi. Oh! Rebaixes a Galeries Preciados! Ah, no. Aquest no és d'avui. Ajuntament de Barcelona.